aquí i en aquest precís moment estem celebrant alguna cosa més alta i més profunda que aquest acte literari. Estem celebrant la victòria d'una continuïtat que tants i tants desitjaven veure trencada per sempre. Estem celebrant, enmig d'una evident comunicació, la naturalitat de ser catalans i de sentir-nos catalans en una Catalunya que estimem i que necessita que l'estimin. Aquest acte de retrobament, tots els que ens han precedit aquests dies i tots els que vindran, és una victòria de la societat catalana. No la rebaixem. L'Estat espanyol no voldria que avui estiguéssim aquí. No voldria veure'ns junts, perquè el que persegueix la repressió és això, dividir-nos, dividir els que lluiten. I, per tant, és més important que mai que tinguem clar que de la nostra unitat a la diversitat hi ha la clau de la victòria del futur. Moltes gràcies per acompanyar-nos.